El Partit Socialista de Sueca va comptar dijous passat amb una visita molt especial. Joan Lerma, qui fora president de la Generalitat Valenciana i ara senador a Madrid, va compartir taula a un conegut restaurant amb militants i simpatitzants de la formació a la Ribera Baixa. Després de sopar, Lerma va explicar amb xifres les últimes mesures preses pel govern central perquè l'estat de benestar, va dir, continua creixent i generant ocupació. Lerma també va remarcar les que al seu criteri són les diferències de gestió entre un govern socialista i un de dretes. També va prendre la paraula el futur candidat socialista a l'alcaldia de Sueca, Dimas Vázquez, que va explicar les directrius a seguir en la cursa electoral que ja veuran arrencarà només passa l'estiu. Com saben, pròximament totes les famílies de Sueca, del Perelló i del Marín de Barraquetes s'hauran de pagar una nova taxa pel tractament del FEM. Per tal de resoldre tots els dubtes al respecte, tècnics de la Diputació de València i del Consorci La Ribera i Valldigna visitaran Sueca. Les persones interessades poden passar-se per la primera planta de la Casa de la Cultura demà i després demà. Se'ls informarà al llarg del matí d'aspectes com ara en què consisteix el tractament dels residus urbans, qui ha de pagar la taxa i quan i com s'ha d'abonar el rebut. El futbolista del Deportivo Alavés, Dani Bouzas, estigué divendres passat compartint el dia amb els vora 60 xiquets que enguany han participat en la tercera edició del campus Cristian Castells. Bouzas va visitar el casal de la Falla Ronda Bernat Aliño. Yo creo que es sobre todo para los niños, sobre todo pues, que hagan deporte, que se lo pasen bien, que aprendan mucho. Y luego es una experiencia, una convivencia, yo creo que muy buena para ellos. Y bueno, con gente que sabe de fútbol como Cristian y todos los que están, todos los monitores que están, pues yo creo que es fundamental que lo hagan, porque yo creo que es una experiencia muy buena. Hi ha hagut un circuit que han fet per l'esplà, que tenien que anar a proves, i hi ha hagut una que tenien que pegar-li a l'esquadra d'una porteria gegant. I he de pegar 3 vegades, soc el millor. Anar a la piscina, fer l'entrene i anar d'excursió. Este campus m'està pareguent molt divertit, estem fent molts jocs divertits, estem nedant, estem jugant a futbol i ens estem divertint molt. Tirar a porteria. El campus Cristian Castells va baixar el teló dissabte passat amb una festa de cloenda, a la que assistiren els xiquets i els monitors. El futbolista suecà Cristian Castells va valorar positivament l'edició de 2010. Enguany estic molt content perquè, inclús sorprès, perquè la base dels altres anys s'ha fet sobretot al monitor, la direcció tècnica del campus, treballant amb més tranquil·litat i ens així tot estarà prou rodat. La veritat que estem molt contents, perquè també el dilluns quan vingui Javi Moreno, els xiquets es quedaven també un poc al·lucinats, entre cometes, però perquè les anècdotes que es contava de l'època del Milan i del quan estaven a l'Alavés i quan la selecció espanyola, i ara, per exemple, avui Dani Bouzas també va a fer-los una xarra del tema de les seves experiències i més en els entrenaments molt bé. Veus els xiquets com fiquem de la seva part, van millorant, sobretot tècnicament, que és el que més ens hem basat, en la tècnica. I també ha sigut sensacional el taller faller i el trinquet a Sueca, que Adrià ha estat ahí, s'explica com se juga a pilota i els xiquets inclús han jugat a pilota. Cristian pensa ja en l'edició de 2011. El Marín de Barraquetes va celebrar ahir la seva tercera matinal benèfica contra el càncer. Esta vegada foren 285 els atletes que participaren en la volta a peu, que va arrencar a les 9 del matí des del carrer de l'Església per cobrir un recorregut de vora 7 quilòmetres. El guanyador de la prova en categoria masculina fou Jaume Aro, amb un temps de 24 minuts i 57 segons. Alan Pérez fou segon amb una marca de 25 minuts i 8 segons, mentre que Daniel Roman va creuar la línia d'arribada en tercer lloc després d'haver invertit 25 minuts i 13 segons en completar la cursa. Pel que fa a les xiques, Carmen Pérez, de l'equip Càrnica Serrano, es va fer amb la victòria amb un registre de 29 minuts i 7 segons. Segona fou Sònia Guillem amb 32 minuts i 42 segons i tercera Laura Cases amb 34 minuts i 20 segons. El Marín de Barraquetes torna a mobilitzar-se per organitzar esta competició esportiva que cada any reuneix centenars de corredors populars en la població.
Com és costum, en finalitzar la prova, els participants pogueren gaudir d'un dels productes típics de la zona, el meló. Com ja va córrer en 2009, el Mariny de Barraquetes promourà diverses activitats esportives coincidint amb els caps de setmana d'este mes de juliol. I el Festival Sueca Sona entra en la seva recta final. Divendres passat, el Pub Clover va acollir un concert de rock a càrrec de grups novels. Actuaren el Suecano Errante, Cabina 22, Seven Diamonds i Overload. A l'endemà dissabte, Àngels Máñez Asensi va oferir un recital de piano al claustre de la Biblioteca Suecana. A continuació, a la plaça de l'Ajuntament, Ja està bé, amb Àngel Guillem i Víctor Llombart, va retre homenatge a Joaquín Simeón. Ahir diumenge, el piano torna a ser protagonista amb els concerts de Loles Cebolla, José Ros i el duo Bon So. I acabarem avui amb imatges del primer monòleg dels 4 programats este mes de juliol per la Falla El Portal. El televisiu Pau Blanco de la companyia Purna Teatre va posar en escena l'espectacle Coses de Pau. Les vora 200 persones que assistiren s'ho passaren d'allò més bé amb este actor que compta amb una experiència de 9 anys sobre els escenaris. La ironia, l'humor i la interacció amb el públic tornaren a ser la carta de presentació de Pau Blanco. Amb ell acabem, tornem a més notícies el dimecres. Bona vesprada. Bé, estic molt content d'estar així el primer dia en el Chito.
mare de Juanjo.